La llei de regulació de lloguers que ha entrat en vigor el passat 22 de setembre, la Generalitat ha considerat que hi ha municipis a Catalunya que tenen un mercat de lloguer tens, vol dir que el lloguer, d'acord amb les seves premisses, està a un preu massa alt, i han aprovat aquesta llei per intentar pal·liar aquest efecte i regular el que són els preus del mercat de lloguer en aquests municipis. Els principals dubtes que la gent ens demana o que ens pregunta són a l'hora de fixar el preu. Els pisos que no han estat mai en el mercat de lloguer durant els últims 5 anys, el preu a fixar és el de l'índex de la Generalitat, que això s'accedeix per internet a través de l'Agència Catalana de l'Habitatge, i els pisos que sí que s'han llogat durant els últims 5 anys, aquests pisos tenen una particularitat per trobar quin és el preu, ja que hem de comparar aquest índex de la Generalitat, que acabem de comentar, amb l'última renta de lloguer de l'últim contracte que van tenir quan van estar llogats. El menor dels dos serà el preu que jo ara hauré d'anunciar aquest immoble per poder-lo tornar a llogar. Després d'aquests índexs o d'aquests preus que ja estan fixats, el que es pot fer com a propietari, el que pot fer el propietari, és augmentar amb un 5% aquest preu que ens ha sortit. Doncs que tingui bones vistes, que tingui ascensor, que tingui servei de consergeria, que tingui zones comunitàries, que tingui calefacció o aire condicionat. O sigui, si compleix 3 d'aquests requisits o d'aquest llistat de requisits, es pot arribar a pujar un 5% al preu, i l'altre, que són excloents, o sigui, no podem fer un 5% d'una situació i un 5% de l'altra, seria immobles que s'han fet obres durant la millora durant l'últim any, que generin més habitabilitat o que generin més certificació, hagin millorat el certificat energètic o més seguretat. Si s'han fet aquestes obres i es poden demostrar, doncs també hi ha la possibilitat d'augmentar un 5% al preu. Per qualsevol dubte, estem a la vostra disposició i ens podeu contactar a les dades que veieu a sota.